Alguna vegada heu desitjat que vinguera l'hivern? Alguna vegada heu sentit els versos d'aquesta manera? Cauen i cauen les fulles. Moren les flors. Creix la nit i minva el dia. Cada fulla, volant des de l'arbre autumnal, em parla de felicitat. Somriuré quan els flocs de neu floresquen en el lloc de la rosa. Cantaré quan la caiguda de la nit anuncia un dia més trist. I sabeu què ocorregué? Un bon dia, l'hivern vingué, de forma sobtada, inesperada. Quasi sense avisar, el paisatge es cobrí d'espurna angelical i el nostre somriure efervescent sorgí de forma inconscient. Fall, leaves, fall, die flowers away, lengthen night and shorten day. Every leaf speaks bliss to me, fluttering from the autumn tree. I shall smile when wreaths of snow blossom where the rose should grow. I shall sing when nights decay, ushers in a drearier day.